Pressupostos participatius 2022. La defensa que fa altre cop l'Arnau, que es torna a aixecar. L'Arnau, en aquest cas, altre cop en representació dels Diables de Foc, proposa crear màscares ja trets o per la cabra. En aquest cas, l'afortunada seria la cabra. La proposta també ve de la part de la colla del Drac que vol tragar i també de la colla de Diables. Sempre hem estat molt agermanades i unides. I, bàsicament, aquest cop tracta de que la figura de la cabra, com sabeu, és una màscara que té la forma d'una cabra, no té gaire misteri. Llavors, què passa? Amb aquesta màscara, si us la mireu de prop, amb llum, veureu que no és ni una cabra, ni és peluda, ni té absolutament res de màscara. Llavors, s'ha de renovar aquesta màscara per anar bé, s'ha de fer una remodelació, no s'ha de fer de nou, cosa que és més econòmica. Llavors, l'altre punt és que què seria l'Hipòlit sense la cabra? No podríem marxar junts. I, bàsicament, si llavors sobrés també una mica de diners al refer la màscara, segurament també renovaria una mica el seu vestuari. Aquesta és la proposta. Gràcies. Molt bé, perfecte, Arnau. Moltes gràcies. Ara toca votar, del 30 de maig al 19 de juny. Pots votar online a través de la plataforma Participa 311 o presencialment entregant la butlleta que rebreu a casa a l'Ajuntament, les bústies participatives de l'Ateneu i Casa del Mallol o les bústies mòbils. Recorda que cal votar una proposta per a cada categoria. Anima't, vota i fem de Sant Hipòlit un municipi més participatiu.